Hola, sóc l'Ester Camprodon, adjunta a la direcció mèdica de l'Hospital de Sant Joan de Déu de Barcelona. Soc psicòloga i estic dirigint el projecte Henka. En nom de tot l'equip us donem la benvinguda al podcast de Henka. Henka és un programa que neix a l'Hospital de Sant Joan de Déu de Barcelona gràcies a la col·laboració i l'impuls de la Zeta Zurich Foundation. El nostre propòsit final és enfortir el benestar emocional dels adolescents, dels joves i el seu entorn amb accions específiques que reforcin la resiliència. La resiliència té 3 dimensions, la individual, la familiar i la de l'entorn. Després parlarem una miqueta més de cada un d'aquests àmbits. On volem posar el focus en aquest podcast és en la resiliència familiar i sobretot dels adults que acompanyen aquests adolescents. Volem oferir eines en els docents, adults, pares, per tal que puguin enfortir la resiliència dels seus fills. I com ho farem? A través de 7 episodis. Viatjarem a diferents espais emblemàtics que representin diferents habilitats. I parlarem amb professionals del món de la salut, de l'educació social, que ens donaran les claus per com enfortir la resiliència dels adolescents i els joves. Avui som a la Casa de la Pintora, acompanya'm, unes instal·lacions que formen part de l'àrea de salut mental de l'Hospital de Sant Joan de Déu de Barcelona. És en aquest emplaçament en què l'equip de centres educatius Henka desenvolupa les activitats formatives i totes les sessions que es faran de formació als docents i també als pares. Aquí aprendrem una miqueta més en què consisteix aquest programa. I després viatjarem fins a l'Institut Torrent de les Bruixes, a Santa Coloma de Gramenet, on estan desenvolupant el programa Escola Resilients Henka i ens explicaran què tal els hi va i què estan aprenent. Així doncs, amb aquest primer episodi us donem la benvinguda al podcast de Henka. Esperem que al llarg d'aquests 7 episodis aprendrem com enfortir l'assertivitat, l'autoestima, l'autoeficàcia, l'empatia, el mindfulness, la consciència emocional i l'autoregulació emocional. Comença el viatge. Benvinguts! Henka, el podcast. El viatge de l'adolescència. Una iniciativa de l'Hospital Sant Joan de Déu Barcelona amb la col·laboració de la Zeta Zurich Foundation. Dirigeix i presenta Ester Camprodon. Som al pati de la Casa de la Pintora, en el centre Acompanya'm, de l'Hospital de Sant Joan de Déu. És en aquest emplaçament on l'equip Henka té la seva seu de treball. Aquí es desenvolupen formació i es preparen activitats. És en aquest emplaçament on ens trobarem amb el Jordi Mitjà, infermer de l'àrea de salut mental i també company de l'equip de centres educatius Henka. Amb ell ens explicarà una miqueta més en què consisteix el programa. Molt bon dia, Jordi, i benvingut. Moltes gràcies, Ester. Gràcies per ser amb nosaltres. Un plaer. Abans d'entrar en matèria, de què és Henka i el projecte en què consisteix, voldríem saber quina és la diferència entre malestar emocional i trastorn mental. És molt important que sapiguem diferenciar el malestar emocional del trastorn mental i no fer del malestar emocional un trastorn mental. Un trastorn mental és un terme mèdic per un malestar clínic. Segons la problemàtica, el moment i l'estat de la persona, pot produir alteracions de les capacitats cognitives, de regulació emocional i o de conducta, que el que fan són interferències a la vida quotidiana de la persona. I això pot passar a nivell escolar, a nivell de casa, a nivell de la feina, a nivell de les relacions socials. Sabem que els trastorns mentals no tenen una única causa, però en aquest cas la part de la biologia hi té un pes molt important. I és important també recordar que els trastorns mentals s'atenen des d'unitats especialitzades. I, en canvi, el malestar emocional és una reacció adaptativa a situacions difícils de la nostra vida quotidiana que s'expressen a través d'emocions desagradables, com pot ser la ira, la tristesa, la ràbia. I en aquest cas té un pes important a l'ambient, que l'ambient són aquells factors externs i com impacten a la persona. Quan tenim malestar, ens sentim malament, ens costa també relacionar-nos amb les altres persones i afecta la nostra salut. Aquest malestar, que hem comentat i que s'expressa a través d'emocions desagradables, forma part de la vida i en cap cas és indicatiu de patir un trastorn mental. També crec que és important remarcar que hem de desestigmatitzar el malestar emocional, ja que viure implica que passin coses, a vegades coses desagradables, i que produeix aquest malestar. El que hem d'aprendre és a transitar a la nostra vida amb aquest malestar i tenir eines per fer-hi front.
M'agradaria també remarcar que això no vol dir que ho tinguem que aguantar tot. En tot cas, és important que coneguem i entenguem que el malestar emocional forma part de la vida i que tinguem eines i estratègies per poder gestionar-lo. Per tant, el malestar al final hi acabarem passant tots perquè forma part de la vida i entenc que les eines les podem aprendre, aquestes eines per gestionar un malestar o afrontar-ho d'una altra manera. Exacte, aquesta és la bona notícia, que tenim aquest problema, aquest tema davant sobre la taula, però la bona notícia és que ho podem treballar, i això és el programa Henka precisament el que vol, que és incidir en aquests factors i en aquestes eines. Jordi, però la resiliència, per què la resiliència i per què a les escoles? Si em permets, abans de tot, m'agradaria definir què és la resiliència. La resiliència és la capacitat de l'ésser humà per fer front a les adversitats de la vida, aprendre'n, superar-les i fins i tot ser transformats per elles. El programa Henka, que és un programa que està basat en l'evidència científica, promou el benestar emocional i la tolerància al malestar amb accions que el que volen és reforçar la resiliència de tot l'alumnat de l'ESO, amb l'objectiu de prevenir i o retardar l'aparició de problemes de salut mental. L'adolescència és una etapa molt especial en el desenvolupament i és una etapa de grans canvis, de reptes i també, per què no dir-ho, d'oportunitats. Per tant, fiquem el focus en la resiliència i en l'entorn escolar, perquè aquests nois i noies, la gran major part del seu temps el passen a l'escola. Per tant, és important que ho puguem treballar des d'aquest entorn que hi passen moltes hores. També de comentar que des de Henka entenem la resiliència com un sistema. No vivim aïllats, sinó que ho fem de manera interrelacionada, amb la resiliència individual, amb la resiliència familiar i la resiliència comunitària, que aquí entraria la resiliència escolar. Per tant, és important que ho treballem d'una manera en xarxa, perquè la resiliència es construeix d'aquesta manera, no es construeix de manera individual, sinó que ho fem a través d'una xarxa. Una de les metàfores que ens agrada molt explicar des de Henka és que si una planta té unes llavors fèrtils però la terra és pobra i no rep aigua, és molt difícil que creixi. I a les persones ens passa el mateix. Si no tenim un entorn nutritiu, serà molt difícil que nosaltres puguem també desenvolupar-nos. Per tant, a l'escola. Per què a l'escola? Perquè si ho fem des de l'escola podrem desenvolupar i enfortir aquestes habilitats d'afrontament i adaptació a la vida adulta, i això també ens ho recomana l'Organització Mundial de la Salut, que ens diu que si fem programes de prevenció per enfortir aquests factors de protecció, que la resiliència és un factor de protecció en els joves i adolescents, està considerat com l'antídot en aquests problemes de salut mental que tenim actualment a la societat. Per tant, la resiliència com a factor protector, com recomanat per la OMS i també la UNICEF de cara a enfortir aquest aspecte, tenint en compte aquestes tres dimensions, la individual, la familiar i la de l'entorn, i la importància de practicar-ho, que aquesta és l'oportunitat que ens dona l'escola. Molt bé, i aquest sistema que no és fàcil, com es concreta en el programa Escola Resilients Henka? La resiliència individual la treballem a primer i a segon de l'ESO, a través de 8 sessions on treballem 5 habilitats socioemocionals, que són l'autoeficàcia i autoestima, la regulació emocional, les habilitats interpersonals, l'assertivitat i el mindfulness, que el mindfulness també és comú a totes les sessions. Ho treballem a dins de l'aula perquè podem posar un exemple, que primer es presenta l'activitat que es treballarà, l'habilitat, i es genera un espai de reflexió. Seguidament es treballa aquesta habilitat a través d'activitats vivencials, com pot ser un role-playing o un debat, i finalment es convida els alumnes a seguir treballant aquesta habilitat amb el diari Henka i a realitzar una sessió de mindfulness. Qui implementa aquestes accions són els professionals de l'àmbit educatiu, perquè s'ha vist que hi ha més eficàcia si són ells els que ho poden implementar. I també és important recordar que des de l'equip Henka formem en aquests professionals perquè puguin impartir les sessions a l'aula. La resiliència escolar, que seria l'altre punt fort que treballem des de Henka, ho treballem a tercer i a quart de l'ESO a través d'un grup format per alumnes i professionals de l'àmbit educatiu que seran els encarregats d'impulsar el pla de resiliència escolar. A través d'una enquesta que responen els professionals i els alumnes, tenim uns resultats de com està la resiliència escolar en el centre educatiu a través de 5 dimensions i a partir d'aquí proposem accions per millorar aquestes dimensions segons
segons els resultats que hagi obtingut cada centre educatiu. Aquí és important tenir en compte que la resiliència escolar és a nivell de centre educatiu. Sortim de l'aula i les implementem a tot el centre educatiu. I finalment fem i treballem també la resiliència familiar, que això ho fem a través d'una xerrada de famílies de tota l'ESO, on el que treballem és la parentalitat resilient. Per tant, ingredients importants. La importància de la introspecció, no? Perquè amb aquest diari Henka un reflexiona cada habilitat que ens explicarà el docent, que per nosaltres és la persona de referència, ho treballem en grup i ho practiquem. I la resiliència escolar entenc que es desenvolupa alguna acció, no? Doncs des de treballo la participació i la inclusió d'alguna forma concreta. Algun exemple que se t'ocorreixi? Exacte, no? La resiliència escolar està formada per 5 dimensions i segons els resultats d'aquestes dimensions és el grup de treball el que implementa una sèrie d'accions, no? Doncs si, per exemple, estem més baixets, no? En el que fa a la participació activa, doncs podem crear, no? Segurament molts centres educatius ja fan moltes accions, que això també és important, o amb les que oferim des del programa Henka, que puguin treballar aquestes dimensions per tal d'enfortir-les. I la familiar tindríem aquestes sessions que afegim una mica a recursos, no, de la web, i també afegim aquest podcast com a eina més que els pares podran consultar per enfortir cada una d'aquestes habilitats. O sigui que t'agraïm molt que també ens ajudis en aquesta part, Jordi. Escolta'm, a nivell de diversitat, perquè a les aules tenim alumnes amb múltiples necessitats, des de Henka s'ha tingut en consideració? Com es treballa? Aquest és un tema molt rellevant pel projecte Henka. A les fitxes i materials de primer i segon de l'ESO oferim recursos de suport a l'aprenentatge per a aquell alumnat que els professionals de l'àmbit educatiu consideren que se'n poden beneficiar, i a més estem treballant a través de la cocreació i amb els agents implicats en oferir els materials i les fitxes adaptats a tota la diversitat de l'aula, ja sigui a nivell de neurodiversitat, a nivell sensorial, funcional, cultural i d'altres aspectes. I pel que fa a la resiliència escolar, que hem parlat ara fa poc, hi ha una de les 5 dimensions que és la inclusió, que el que pretenem és que el centre educatiu tingui una mirada d'un entorn segur, compassiva, de confiança i inclusiva, i també treballem la diversitat a través de les altres 4 dimensions que formen la resiliència escolar. A Henka sempre diem que ningú es queda enrere, no? I no només dintre de l'aula, sinó, com tu bé deies, en tot el centre, no? I per això ho treballem en totes les seves dimensions. Hem parlat fa una estona de la família, però per què és tan important la implicació de la família? El paper de les famílies és fonamental i per això treballem també la resiliència familiar. El que pretenem és que no siguin famílies perfectes, sinó que siguin famílies que es recolzen mútuament, que es comuniquen de forma respectuosa, que s'abaten en ajuda i que també troben sentit en allò que viuen. I que ho facin en el dia a dia, no només en els moments difícils, no? I que ho facin compartint moments, amb gestos de cura i també amb presència. I una de les eines que tenim és la criança respectuosa, no? Que el que pretén és que es puguin enfortir aquests vincles sense caure en l'autoprotecció i l'autoritarisme. Esperem que el viatge que iniciem amb el podcast també ens ajudi a acompanyar els pares en aquest dia a dia. Ja per acabar, Jordi, ja saps que Henka és una paraula d'origen japonès que significa camí de transformació en positiu sense possibilitat de retorn en aquest punt d'origen, i que és una mica el que pretenem amb aquest projecte, no? Que tal com entenem el benestar emocional dels adolescents i joves ja no tingui volta enrere. I a cada persona que entrevistem i que ens acompanyarà al llarg d'aquest viatge els hi demanarem que ens regalin una paraula que ens ajudi a caminar, a seguir endavant amb aquest projecte. Quina paraula ens regalaries tu per encetar aquest apartat de les paraules? Impuls, ja que significa energia, moviment, decisió i la força necessària per continuar avançant. Un impuls molt necessari que ens farà falta. Moltíssimes gràcies, Jordi, per acompanyar-nos i explicar-nos el projecte Escola Resilients Henka. Ens veiem aviat. Gràcies a vosaltres. Ja tenim la primera paraula. Anirem col·leccionant al llarg d'aquest viatge. L'impuls necessari per començar aquest viatge plegats, un viatge ple d'oportunitats i d'aprenentatge. Ara ens desplaçarem fins a l'Institut Torrent de les Bruixes a Santa Coloma de Gramenet, on veurem com una escola implementa i aprèn d'Escola Resilients Henka. Anem-hi! Venim de la Casa de la Pintora, on l'equip Henka cuina el programa. I hem viatjat
fins a Santa Coloma de Gramenet, on ens trobem a l'Institut Torrent de les Bruixes, una de les escoles resilients Genca que gràcies a la col·laboració del Departament de Salut i Educació han confiat i posat en marxa aquest programa. Ens trobem amb un tutor de l'ESO que ha estat implementant el programa i 2 alumnes que ens explicaran com ha anat això. Bon dia, Lluís, com estàs? Hola, molt bon dia, Esther. Molt bé, gràcies. Gràcies per ser aquí amb nosaltres. Tu ja ets un veterà, perquè ja has fet 2 anys al projecte d'Escoles Resilients Genca a l'aula. Com ha anat això? Molt bé, la veritat que al principi va ser una miqueta una experiència nova per nosaltres, una oportunitat de provar alguna cosa diferent aquí a l'aula, en el meu cas amb la meva tutoria, i va ser bastant positiu, he de dir. Després de 2 anys crec que ho implementaré cada any que tinc la possibilitat, perquè són activitats directes i útils que l'alumnat ho agradeix. Vosaltres heu rebut una formació. Què tal ha sigut aquesta formació? Bé, la vam fer, crec que van ser 2 o 3 sessions, el primer any, que ja fa 2 anys. M'havia arribat, no sé si de casualitat, informació sobre aquesta formació i vaig anar amb 2 orientadores d'aquí i una coordinadora pedagògica i jo com tutor. Ens sorprendia que no hagués més tutors, perquè la veritat són les persones que ho implementem i el que les donem utilitat a aquestes sessions. I molt bona, no sé, va haver més docents d'altres centres també i va haver l'oportunitat de compartir en aquest espai experiències i problemàtiques que patim cada dia. I aquestes problemàtiques i aquesta vivència de treballar amb adolescents, que a vegades és problemàtica, a vegades és una oportunitat, quina experiència tens tu del treball amb adolescents? Bueno, a veure, cada dia és diferent. Un repte, diria jo. Però, bueno, dona l'oportunitat també a tornar a veure la vida com des del punt de vista adolescent, que és un punt de vista diferent dels adults, i també una oportunitat de treballar amb els adolescents em permet una miqueta donar-me compte, per exemple, que si dones un espai o li dones confiança, que són persones ja que poden començar a compartir bastant coses interessants amb tu. Per tant, tenir aquests espais de confiança fa que emergeixi una personalitat, una manera de ser que a vegades els tractem més infantils, però tenen moltes més capacitats i potencialitats de les que a vegades els atribuïm. Sí, efectivament. Una cosa que passa a l'institut és que, clar, quan arriben al primer any, al primer de l'ESO, han passat a ser els més grans de l'escola a ser els petits de l'institut. I també hi ha un canvi de rols que alguns adolescents no saben molt bé com encaixar dins del grup classe, no? Què serà el malote, el simpàtico, l'estudioso, i tot això, òbviament, afegint la gran problemàtica d'arribar a l'adolescència, a tots els canvis hormonals o relacionals que n'hi ha. Que bé poder generar aquests espais perquè quan estem en procés de canvi a vegades necessitem generar espais per parar i pensar. Nosaltres en aquest projecte que és Genca, a les persones que convidem i conversem els demanem una paraula inspiradora que ens ajudi i ens encoratgi a seguir endavant. Lluís, quina paraula et vindria al cap? A mi em ve al cap transformar, perquè després d'aquest programa, el Genca, i les seves activitats, com que dona més eines o recursos als adolescents per millorar la seva relació entre ells, la família o el professorat. I això permet també fer una transformació dins de les cases o de l'institut cap al positiu. Llavors, això, crec que me quedaria amb aquesta, transformar. T'agraeixo molt aquesta paraula. A més, vosaltres esteu en el dia a dia amb ells i sou les persones claus perquè realment aquest camí de transformació sigui possible. Agrair-vos profundament aquesta confiança, l'estar presents amb els adolescents i fer possible que tinguem societats més saludables. Moltes gràcies, Lluís, i fins una altra. Vale, gràcies a vosaltres. Mido Iker, bon dia. Bon dia. Què tal, com esteu? Bé, i tu? Bé, moltes gràcies. Gràcies per ser aquí i per compartir aquest espai amb nosaltres, perquè realment per nosaltres sou realment els protagonistes d'aquest projecte
i amb pels que treballem. Així que primer de tot volia saber què és el que més us ha agradat del projecte Escoles Resilients Genca. A mi personalment el que més m'ha agradat del projecte Genca ha sigut els diferents tipus de comunicació que tenim i aquesta ajuda a donar-te del que diuen els companys, de la forma en la que parlen i de saber una mica com parlar amb la gent. Per exemple, ara ets conscient que si una persona la coneixes i té una comunicació agressiva, potser has de parlar amb ell d'una forma una mica més passiva per poder arribar a un acord i que no es posi nerviós i que el debat o conversació no termini sent una discussió. És a dir, detectar com estem comunicant, si de forma agressiva, passiva o més assertiva o tranquil·la, perquè això després ens ajuda a resoldre millor el conflicte que s'ha generat. Sí, bàsicament és això. Per exemple, el que t'estic dient, hi ha companys de classe que tu els coneixes i dius, doncs mira, aquest té una comunicació passiva, és més segur que el conflicte li expliqui, em digui d'acord i termini ràpid. Una persona amb la comunicació assertiva em dirà l'error que he comès i jo també ho reconeixeré, i una persona amb la comunicació agressiva només dirà el meu error i no dirà res del que ella ha fet i voldrà quedar com el bo. És com una eina molt útil per moure'ns en el dia a dia. Sí, bàsicament. Iker, i tu què diries? Bueno, a mi personalment el que més m'ha agradat han sigut les històries que llegíem a les sessions i, per exemple, una història amb la que jo em vaig quedar va ser una que un noi tenia un problema i li contava a la seva àvia com solucionar-lo perquè ell pensava que li podia ajudar perquè té un punt de vista amb més experiència a la vida i això ho he dut a terme a la vida i ajuda a la veritat, les històries que... És a dir, el com ens comuniquem, com es comunica l'altra persona i el comptar amb l'altre, no? El comptar amb un adult amb que ens pugui ajudar quan tenim un problema. Que interessant. I, escolteu, Mido, què milloraries del programa? Jo personalment aquest any he notat que està començant a ser una mica més dinàmic, però també m'adono molt que a classe hi ha molta gent més tímida, que no els agrada parlar, i doncs trobaria algun mètode similar al que vam fer servir nosaltres l'any passat del quadern Genca, que així cadascú pot explicar el que li passa al seu dia a dia, les anècdotes, i pot intentar millorar, però s'ho queda per ell escrivint-ho tot a una llibreta. Doncs ho tindrem en compte, igual que això que comentaves, no? Que la importància de les activitats fer-les més vivencials, que això ho hem anat millorant, però també és molt important que tothom pugui comunicar-se i buscar la seva manera de solventar els problemes. El diari Genca té una mica aquesta funció de jo puc escriure allà el que em passa, però sí que és veritat que haurem de tenir en compte que ningú es quedi enrere, no? Que totes les persones trobin aquesta manera de trobar aquest ajut de solucionar els problemes. Escolta'm, vosaltres heu observat canvis a l'escola? Jo, per exemple, he observat que la gent, després de fer el procés Genca, he observat que la gent pensa més el que diu i parla d'una manera més assertiva, més tranquil·la, i abans era com una mica tot un caos perquè la gent cridava, sempre volia tenir la raó i les discussions eren més caòtiques. Ara, en canvi, la gent mira el punt de vista de l'altre i és millor a l'hora de comunicar-se perquè tot el món pot dir el que pensa sense por a que ningú li digui que no està bé. És a dir, que els conflictes els tenim igual, però hem trobat una millor manera d'afrontar-los d'una forma més tranquil·la. Sí. Mido, i fora de l'escola? Sí, jo fora de l'escola m'he donat més a mi personalment el que t'he comentat abans, que quan tu veus una persona amb una comunicació agressiva, com a fora de l'escola no hi ha aquell límit de que li poden castigar, de que hi ha el professor o hi ha alguna persona que vigili el que fa, doncs potser una persona agressiva a l'escola només et crida o t'empenya i al carrer ja no té aquest límit que ja has d'anar una mica més amb compte amb com parles amb la gent i tenir una mica més de cap. Ostres, això que dius dona molt que pensar, no? És a dir, aquí a l'escola al final hi ha algú que posarà un límit, no? Un professor, el director, el cap d'estudis, però a fora és una altra història. Per tant, poder posar en pràctica aquestes habilitats m'ha agradat molt la combinació del que dèieu, no? El buscar ajuda a algú altre, que a vegades no hi pensem, i després el com ho gestionem. Vosaltres què li diríeu a un noi o una noia de la vostra edat que està passant un moment difícil? Jo personalment li diria que, tot i que ara pensi que no pot confiar en ningú, que no té amics, que ningú li entén, que amb calma
que de segur hi ha algú que li entén i que ha passat per una situació similar o senzillament sap el que li està passant, que li ajudarà i que un cop trobes aquest amic, aquest familiar amb el que tens confiança, és pràcticament el millor que pots tenir en aquesta vida, una persona de confiança amb qui comptar quan estàs malament. Jo penso que el que té que fer és que per molt que ell pensi que no n'hi ha solució al problema, té que tenir paciència i envoltar-se d'un bon entorn de gent que li vulgui ajudar i acabarà sortint i tot té solució. Confiar, no? Trobar algú en qui confiar, que sempre hi ha algú en qui confiar i que al final, entre tots, les coses poden solventar. Ja per acabar, com hem demanat en Lluís, a tothom demanem una paraula que ens inspiri a seguir endavant, a continuar treballant per aquest futur millor. Quina paraula ens regaleu? Jo penso que la millor paraula és canvi, perquè la gent té que pensar i fer un canvi a la seva vida per millorar la convivència amb la gent i ser una millor persona. Jo personalment diria que la paraula idònia és respecte, perquè has de tenir respecte per a tu mateix, per a la resta, per a les teves emocions i per tot el que et passa a la vida, bàsicament. Us agraïm profundament el vostre testimoni, aquest regal que ens heu fet i esperem retrobar-nos ben aviat amb vosaltres. Moltes gràcies. Que vagi bé. Amb aquest canvi i el respecte, aquest procés de transformació, un procés de transformació que es produeix gràcies a persones que confien en aquest projecte, com és la Zeta Zurich Foundation i les direccions de les escoles. Gràcies a ells, aquest camí de transformació s'inicia i es produeixen coses com la que acaba de passar ara, que veiem canvis a l'escola i canvis a fora. Acabem l'episodi a l'entrada de l'escola, on tot comença i on tot acaba, i on les persones que fan possible que això sigui així, confien i tiren endavant projectes com Escola Resilients Henka. Ens veiem ara. Venim de la sala de professors, on hem pogut aprendre com es posa en marxa el projecte Escola Resilients Henka. I ara, per concloure aquest episodi, tenim una conversa amb dues persones claus que han fet possible que a dia d'avui ens trobem gaudint del projecte Escola Resilients Henka. L'Anna Torres, que és Project Manager de Zurich Assegurances, i el David de Pablo, director de l'Escola Institut de les Bruixes. Molt bon dia a tots dos. Bon dia. Bon dia. Com esteu? Molt bé. Anna, comencem amb tu. Què és el que fa que la Zeta Zurich Foundation es preocupi i aposti pels programes de benestar emocional dels adolescents i joves? Perquè creiem fermament que invertir en el benestar emocional dels joves és invertir en el futur de la societat. Per això hem creat un moviment de 27 programes de prevenció i promoció del benestar emocional de joves entre 13 i 35 anys en 27 països. I també perquè creiem que l'adolescència és una etapa clau pel seu desenvolupament personal, per tenir aprenentatges socioemocionals per tota la vida, no? També és una etapa de vulnerabilitat, per tant és molt important, no? Poder fer aquests tipus de programes amb aquestes edats, i d'altra banda també perquè vam veure, no, que la prevenció en el benestar emocional, no, infantojuvenil està sovint desprioritzada, no, i greument infrafinançada, no, i creiem que és molt important, no, poder invertir en aquesta prevenció a llarg termini, no, perquè no hi hagi trastorns mentals ni tots aquests números que a vegades són angoixants, no, respecte a la salut mental. És invertir per un futur, no? Pels futurs adults, no? Que puguin afrontar la vida d'una manera saludable, que ja sabem, no? Que invertir en prevenció és invertir en prevenir problemes de salut mental i fer societats més saludables. I concretament amb el projecte Henka, per què us decidiu a emprendre aquesta aventura amb nosaltres? Doncs mira, aquí nosaltres quan vam començar vam dir volem fer un projecte ambiciós, important, de benestar emocional a Espanya, i el primer que ens vam plantejar és hem d'anar amb aliances fortes, un partner fort que ens pugui ajudar a arribar a números d'impacte ambiciosos. També que tingués una experiència, un rigor, una reputació en aquest camp. I clar, l'Hospital Sant Joan de Déu de Barcelona té provada experiència en el benestar emocional, salut mental infantojuvenil, i llavors ho vam veure molt clar, d'apostar per aquest partner. També tenia una llarga trajectòria amb l'obra social Sant Joan de Déu de col·laboració, i per això vam apostar, i també perquè des que vam començar aquest projecte el 2022 han anat sorgint molts altres programes de prevenció en benestar emocional, però no pocs tenen aquesta evidència científica, aquesta avaluació, i que tingui resultats provats perquè després puguem anar a l'administració pública i defensar amb força que creiem que aquests programes són necessaris per a les escoles. Infinitament agraïts perquè gràcies a aquest acompanyament i com tu bé dius, tenim la responsabilitat de
de fer les coses de manera rigorosa, amb evidència. Ja sabem el que funciona i el que no, així és que és important tenir companys de viatge que ens ajudin a enfortir aquesta resiliència dels joves. Ja per acabar, els demanem als nostres convidats si ens poden regalar alguna paraula que ens ajudi a continuar. Jo et diria connexió, perquè crec que la connexió amb un mateix, amb els altres i amb el món fa que t'hi vulguis tenir una vida més plena, més significativa i més resilient. Tan important la connexió en l'equip, amb els altres, que serà el reflex de la societat. Anna, moltíssimes gràcies per aquest acompanyament, per les teves paraules. I ara anirem a parlar amb el David De Pablo, que és el director de l'escola, que ells han sigut els que han rebut aquest programa i també els que han confiat en que això era possible. Bon dia, David. Bon dia. Dins de la pàgina web de l'escola he vist que hi ha una carta de compromís que signa la direcció, l'alumne i la família. El primer punt d'aquesta carta és que es treballen i es potencien les habilitats socioemocionals aquí a l'escola. Què és el que porta una escola a prioritzar aquestes habilitats? Doncs bàsicament perquè nosaltres tenim clar que a l'adolescència, sobretot, som una escola de secundària, és un moment com crític per al nostre alumnat. És un desenvolupament que ells comencen a tenir, no saben ben bé on estan, han de fer el seu camí. I en aquest moment és molt important que siguin capaços de poder expressar les seves emocions, de poder treballar-les i que d'alguna manera els doni aquesta seguretat. Estem en una línia molt clara de poder donar-los un entorn segur on ells puguin expressar-se tranquil·lament el que tenen i poder controlar aquest moment explosiu que moltes vegades és l'adolescència, aquesta mena de que el món està en contra d'ells de moments, i aquesta situació és important treballar-la, perquè si no tenen aquesta part treballada, llavors tota la resta és més difícil poder acompanyar-los. Sí, tenir aquestes eines per després poder enfrontar problemes que ens portarà la vida. Exacte. I que les haurem d'enfrontar de manera saludable. Exacte. I a més, com sempre, abans que hem estat parlant fora, és aquesta provar i agafar les eines i estar-hi treballant amb elles. Fer-ho una mica primer acompanyats, practicar-les per després poder tenir-les com un recurs teu a la teva vida. I les famílies com ho han rebut? A secundària les famílies sempre estan una mica més allunyades, és més difícil, a primària van a buscar els nanos, hi ha més connexió amb el centre, amb l'entorn, però també jo crec que ho han agafat molt bé perquè és un recurs que ells veuen que necessiten. És a dir, tots els pares que tenim adolescents a casa sabem que és una època molt difícil, que de vegades és molt complicat fer aquesta connexió directament amb el teu fill i llavors quan de vegades tens aquests recursos des d'altres bandes, com pot ser l'escola, l'institut en aquest cas, doncs és un acompanyament que sempre s'agraeix i que pot ajudar-los també. O sigui, jo crec que ho han valorat força bé. I que al final és cosa de tots. Sí, Hem de fer equip. Sí. David, per acabar, ens agradaria que ens regalessis una paraula que ens ajudi i ens inspiri a continuar amb aquest projecte. Això sempre és difícil, trobar la paraula, però al final vaig pensar, potser coratge, hem de tenir aquest coratge de realment pensar que la part de les emocions, d'aquestes sensacions que tenim que a vegades no sabem controlar, com poder-les gestionar, com poder-les anar-hi. Llavors, creiem també que amb aquest programa que hi ha aquesta base realment d'evidències científiques, que està ben assegurades les coses a fer, doncs hem de tenir aquest coratge de portar-lo a les aules i poder-lo treballar. I molt agraïts, de veritat. Moltes gràcies a vosaltres per la confiança i ens veiem aviat. Moltes gràcies a vosaltres. Doncs amb aquest coratge, amb la connexió, aquest primer episodi ha començat. El viatge comença. Esperem que estigui ple d'aprenentatges i d'oportunitats en aquest període de l'adolescència, que és apassionant. Els acompanyarem a créixer de manera saludable. Ens acompanyeu? Henka, el podcast. Una iniciativa de l'Hospital Sant Joan de Déu Barcelona amb la col·laboració de la Zeta Zurich Foundation. Step to the rhythm, slide to the beat. Oh yeah, feel that funk. It's a party on the street. Bassline thumping, clap your hands, everybody move your feet.